mi el que més em crida l'atenció de Terra Alta és el paisatge. A mi és molt fàcil guanyar-me a través del paisatge i he de reconèixer que és un indret que té unes característiques que a mi m'atrauen molt, que és la muntanya, i m'encanta caminar per la muntanya. L'aridesa, és un lloc molt àrid, molt desèrtic, molta màgia, molt misteri, poc explotat per l'home, això també m'atrau molt. Jo fàcilment em puc perdre una setmana allà explorant la Serra de Pàndols, de Cavalls, l'Horta de Sant Joan, són llocs que m'agraden molt. Després vaig descobrir també el vi de la Terra Alta a través del programa. En concret vam anar al celler de Gandesa, el de Pinell de Brai encara el tinc pendent, més motius per tornar. Després també, a poc, no soc una gran experta en vins, però m'interessa molt el tema i espero aprendre més en els propers mesos. Però he tingut l'oportunitat de tastar alguns vins de Terra Alta que m'agraden moltíssim. El vi sempre reflexa molt el paisatge, la terra on creix. I en aquest cas, doncs, és tan potent la importància del paisatge de la Terra Alta, que es noten els vins. I quan és tan clar, quan ho notes tant, és una experiència encara més apassionant, la de tastar el vi.